Que ens la fan el David Pérez i el Xavier Jovés. Ells són del Consell Comarcal i de la Federació d'ADFs del Bages, i ja anem entrant cap a temes més socials, socioeconòmics, i ells ens parlaran també d'un aspecte important i que volíem tocar en aquesta jornada, que pretenia tenir un esperit doncs, transversal, i és sobre la dinamització del territori cremat, el treball de les ADFs i la promoció de la biomassa al Bages. Molt bé, moltes gràcies. La nostra xerrada potser no serà a un nivell tan acadèmic com hem sentit fins ara, però intentarem portar la veu del territori, i en aquest cas del territori del Bages, que malauradament tenim una certa fama de se'ns crema tot sovint, i per tant la veu aquesta de les ADFs. Les ADFs tots sabeu que van començar el Solsonès molt a prop del Bages, però després vam seguir el Bages per alguna cosa, deu ser que les primeres ADFs de Catalunya vam sortir al Bages, i sol ser doncs, a raó d'això, de l'incendi del 86 a Montserrat, que ens va cremar molt a prop, que va venir el programa Foc Verd, i d'allà vam tenir el primer incendi fort, que va ser el de 94. I tot això, com que ens va agradar la ponència de què hem après, perquè hem après molt, doncs intentarem avui fer-vos una pinzellada de què hem après després d'aquest incendi. La primera cosa que vam aprendre és que un cop va passar l'incendi del 94, que vam viure, jo personalment molt directament, amb el meu company Josep Arola, que està aquí, durant 6 dies, vam fer una reflexió, i aquesta reflexió va ser que no tornaria a passar mai més. El que vam viure en 94, la primera reflexió era hem viscut una cosa que mai es viurà. I per tant vam sortir, diguem-ne, molt orgullosos de la feina que havíem fet i de l'experiència que havíem agafat. Però malauradament el 98 hi vam tornar. Vam tenir un incendi de 45.000 hectàrees, perquè sabeu que es va juntar el Bages i el Berguedà, i el 98 hi vam tornar. I per tant, diguem-ne que el 98 va ser també Bages i Solsonès, però també va començar el Bages, i per tant, diguem-ne que la primera experiència que hem après és que sí que hi torna i que hi podem tornar. I que per tant, doncs, aquesta mentalitat o aquesta visió que teníem de que un gran incendi forestal no podia ser, no es podia repetir amb aquesta freqüència, sí que és veritat que ens ha passat ja al Bages i que hi pot tornar. Per tant, és una de les primeres experiències. I per què ens està passant això? Per què ens va passar? Primer de tot ens va passar perquè, com ha dit molt bé molta gent, cada vegada som millors, cada vegada paguem més els focs i cada vegada hi ha més combustible als boscos. Perquè cada vegada els boscos s'han abandonat molt més, també s'ha vist fotografies, al Bages estem tips de veure muntanyes que abans eren vinyes i ara són boscos. Les feixes ho expliquen molt fàcilment. I perquè cada vegada hi ha més combustible perquè se'n treu menys. Llavors, una de les visions nostres des del territori, des de les ADFs del Bages, serà el que us explicarà el David, de tot el tema d'aprofitament forestal de biomassa que vam iniciar ja fa uns anys com una manera de reduir aquesta càrrega de combustible, que és el que tothom tenim clar, que és el que ens està fent augmentar aquests incendis. I això ho hem fet, o ho vam fer, ja començar a fer-ho fa molts anys, amb uns certs recels. Jo només vull fer dos exemples. Un és que fins fa poc, no sé ara si ha canviat, la Generalitat no deixava posar calderes de biomassa a les escoles, perquè deien que no tocava. I per altre costat, nosaltres tenim la promesa, ens interessava molt tenir una gran caldera de biomassa al Bages perquè teníem molta massa forestal, teníem la promesa d'una caldera molt gran a la presó dels Lledoners del Bages, que ens van prometre que es posaria i encara l'estem esperant. Per tant, vol dir que si la mateixa administració no ajuda aquests temes de reduir càrrega de combustible, doncs malament anirem. Llavors, què hem fet les ADFs? Com us he dit, parlaré de les ADFs. El primer que hem fet del Bages, o el primer que vam fer, diguem-ne, a partir del 94, és agrupar-nos per comarques. O sigui, al Bages tenim 11 ADFs agrupades a una federació que implica una sola veu, un únic objectiu i un treball en equip. Era important. Quan es va crear les ADFs no hi havia doncs, aquest concepte tan genèric de treball en conjunt. De seguida vam veure que el que teníem de fer era agrupar-nos. Les ADFs, tots sabeu que tenen uns límits naturals, uns límits de municipis, l'ADF de Sant Salvador de Guardiola és l'ADF de Sant Salvador de Guardiola, però està clar que en temes d'incendis aviat vam veure que el foc no entén de termes municipals ni entén de termes comarcals. I per tant,
doncs ens hem donat compte que hem de treballar i que l'entorn en principi més proper és la comarca, tot i que malauradament ja portem uns anys que ja treballem junts Bages i Solsonès, Bages i Anoia, Bages i Osona, per tant ja s'escapa inclús dels límits de la comarca, s'escapa el tema de la delimitació. Vam pensar que era importantíssim millorar la cartografia. La cartografia que hi havia fins ara, podríem dir-ne si era bona o regular, no ho sé, però ens ha tocat fer i hem fet des del Consell Comarcal una millora en la cartografia a escala 10.000 amb una incorporació de dades de tots els operatius que treballen al territori. Hem agrupat la informació que tenen els Mossos d'Esquadra perquè ells feien la seva informació, la que tenen els agents rurals, la que tenen les ADFs, la que tenen els ajuntaments, i en aquest moment tenim una cartografia molt bona a escala 10.000 que ens permet treballar molt bé. I això és important perquè al final hem de treballar tots amb el mateix idioma i això és el que ens costava molt. Vam potenciar de seguida un control comarcal de coordinació per totes les ADFs. En el nostre cas vam ser pioners ubicar al costat dels bombers, tot i que al principi ens va costar les nostres reticències, ara tothom ho veu molt clar. Tenim un control d'ADFs a costat mateix del control central de la regió d'emergència centre, en el que la informació i el feedback entre els dos estaments importants dintre l'extinció, és bombers i ADFs, és contínua. Estem, aquí es veu, hi ha una finestra entre el control de bombers i el control d'ADFs. Estem un a costat de l'altre i, per tant, la informació de tot el que està passant al territori pot arribar des dels dos costats i la sortida o l'avís de qualsevol indicció o qualsevol columna de fum és ràpida, és a l'instant, sense cap dilació i sense cap recança. Això és molt important. També ens vam inventar, diguem-ne, una cosa que en diem ara coordinadors comarcals, el que som el David i jo, que estem distribuïts de dues formes. Jo estic aquí al control Bages, al control a costat dels bombers, coordinant, movent les ADFs, i ell està al punt de trànsit, que ara en parlaré, com un dels elements claus també per aquesta coordinació amb els bombers. Vam aprendre que les comunicacions eren vitals. Imagineu-vos la pagesia, fer-los i canviar el xip, de tenir anar, a part del tractor, tenir anar amb un emissor al costat. Això ens ha costat. Però al final tothom ha entès que les comunicacions eren una eina vital. Nosaltres tenim una xarxa de 7 repetidors, al Bages, només al Bages, 7 repetidors, que cobreixen tot el territori del Bages, i amb una possibilitat també important, que és que ens trobem molts anys que hi ha dos incendis alhora i que per tant ens permeten treballar un incendi amb el repetidor de Montserrat i un altre incendi amb el repetidor doncs, de Monistrol de Calders. Les comunicacions són vitals. Hem après que la informació entre els operatius és important. Vam impulsar al Bages els primers briefings que es feien a Catalunya dos cops per setmana. Ens trobem durant l'estiu dos cops per setmana Tots, i si us llegeixo una mica, tots els implicats en una emergència, bombers, Mossos, agents rurals, ADFs, Protecció Civil, Pla de Vigilància de la Diputació, FECSA, Endesa, etc. Tota aquesta gent ens trobem dos cops per setmana, i el SEM, perdó, per debatre el que ha passat i el que pot venir. O sigui, risc, aportacions que hi ha a cada col·lectiu, riscos com la sega, veurem on és la sega, on s'està segant aquesta zona o no. Errors passats, també hem fet errors lògicament, però els veurem en fred, no els veurem quan estem al mig de l'emergència, que és molt dolent. Veurem els errors després en fred, els discutim i els aclarim. I per tant això ens ha permès una relació personal entre tots els comandaments que penso que és un dels èxits del nostre treball. Si ens coneixem tots, treballarem molt més bé perquè cadascú sap la seva feina i sap quin és el tarannà de cadascú. Hem après, com he dit abans, a millorar aquesta organització de les ADFs amb el tema del punt de trànsit. Hem copiat, no ens amaguem, hem copiat dels bombers perquè la seva organització, la nostra, ha d'anar conjunta i, per tant, ells van inventar el punt de trànsit, nosaltres ens va agradar la idea i hem adaptat totalment el seu sistema de punt de trànsit, el nostre, i, per tant, tenim també un punt de trànsit que controla, que fa la gestió de tots els voluntaris, de tots els vehicles que arriben al lloc de l'incendi. És important això perquè la nostra feina, l'heu d'entendre,
que estem treballant conjuntament professionals molt bons i molt ben formats, amb voluntaris, amb molta fe, amb molta vocació, però molt més mal formats. I això és difícil de lligar. I aquesta relació de bombers professionals amb voluntaris, que l'única potser els podem guanyar una mica, seria el coneixement del territori, és una eina important que hem de saber jugar molt bé. Hem après que hem d'aprofitar tots els recursos del territori. Tots els temes de logística, d'avituallament, les famoses discussions, quants entrepans portes tu, aquest els porto jo, aquest no n'hi ha per tots, tota aquesta part de logística que és important en una emergència de moltes hores, hem aconseguit unificar-ho i que hi hagi una sola veu per portar-ho. Hem après també que cal treballar en equip, com he dit abans. Els incendis forestals en aquest moment ja només és un problema de bombers. És un problema dels Mossos d'Esquadra en les evacuacions, dels agents rurals en l'estudi de les causes, dels sanitaris, dels ajuntaments. Qualsevol element d'aquests que he dit són importants dins del territori. I per tant, tot el tema d'autoprotecció, planificació urbanística i tot això de la gent del territori, pensem que no es pot deslligar avui dia del tema de l'extinció dels incendis forestals. Hem après que calia potenciar la formació dels voluntaris. Els voluntaris tots veníem amb molt bona fe, però hi teníem moltes vegades una formació nula. Hem fet formació, estem fent molta formació des de la Federació d'EFES, portem ja 10 cursos de formació en el que passa tothom, des del pagès més pagès que porta el tractor fins al voluntari més urbà, que també els exigim 3 dies de formació teòric i pràctica per poder treure's el carnet groc. Hem après una cosa també, que és valorar la seguretat de la gent. Jo, que fa molts anys que havia anat a apagar foc, ens ha costat fer entendre a vegades a la gent del territori que primer és la seguretat i després els metres quadrats que hem cremat. I això ha costat molt, però ara ja tenim tots clar que val més esperar que baixi el foc i poder fer un bon anclatge en un camí que no el que fèiem abans d'una forma desordenada i a vegades suïcida, d'anar a apagar foc al mig d'una muntanya perquè se'ns cremessin 50 pins més. La seguretat és un tema que estem insistint molt a tota la gent dels voluntaris. Hem après també que es pot treballar de nit i que cal treballar de nit, amb millors oportunitats de temperatura i propagació, i sobretot hem après molt que hem d'extingir els focs bé, que no podem tenir revifades com hem tingut durant moltes vegades, que hem de treballar seguit ADFs, bombers, les hores que faci falta, els dies que faci falta per evitar aquestes revifades. Hem après a legislar. Tots sabeu que fa poc s'ha revisat l'Infocat. L'Infocat recull moltes coses que abans no estaven incloses i que, per tant, ens sembla que la legislació és bo. Però també hem d'aprendre que aquesta legislació a vegades s'ha fet, com sembla que s'ha dit abans, a trompicons. S'ha fet quan hi ha hagut un foc molt gran, l'endemà ens hem posat a legislar. I quan hi ha hagut un altre foc molt gran, hem tornat a legislar. No hem legislat en fred, hem legislat moltes vegades en calent i penso que tampoc és bo. Hem d'aprendre en tot el tema de cremes, com s'ha dit aquí, i sabeu que estem treballant la gent del GRAF, cremes prescrites, tallafocs, contrafocs. Tenim molt bons bombers, el GRAF, i hem d'aprendre i hem de saber treballar amb el tema del foc. El Marc Castellnou sempre ens explica que estem entrant a les... Jo ho portava escrit, però ho ha dit avui també, amb focs de quinta generació, que s'escapen de la capacitat d'extinció de tots. Per tant, vol dir que hem de fer una reflexió tots de cap on hem d'anar, cap on hem de dirigir els nostres esforços, perquè si no, doncs és difícil aquesta lluita contra els incendis forestals. I finalment, i com deia el nostre company i mestre Erola, hem après que els nostres enemics no són els bombers, ni els Mossos, ni els alcaldes. El nostre enemic és el foc, i el foc descontrolat, i contra el que hem de lluitar entre tots, entenent cadascú les seves funcions i responsabilitats i possibilitats. Moltes gràcies. Thank you.